Són malalties cròniques que a dia d'avui no tenen cura, però amb una medicació adient els afectats fan vida normal. Es tracta de trastorns que tenen una elevada heretabilitat. El risc de desenvolupar-los és més alt com més pròxim al parentiu. És molt important per canviar un poc el paradigma. Si volem realment arribar a diagnòstic, hem de fer abordatges complets. Ho hem d'anar a mirar tot. Hem d'analitzar completament el genoma. No podem analitzar només una petita part del genoma, com s'ha fet tradicionalment fins ara. S'ha de fer un screening massiu de tot el genoma. Dues famílies s'han sotmès a un estudi exhaustiu del genoma mitjançant les darreres tecnologies. Pateixen algun dels desordres, trastorn bipolar o esquizofrènia. Les Alpujarras tenia 38 membres afectes, en casos d'esquizofrènia, trastorn bipolar, depressió major. La de Mallorca tenia 7 pacients, esquizofrènia i trastorn bipolar, bàsicament. I en dues famílies, la conclusió a la que hem arribat ha estat que la malaltia és una conseqüència d'un acúmul tant de variabilitat comú, variabilitat genètica comú, com de variabilitat genètica rara. A Espanya hi ha 3 casos d'esquizofrènia per cada 100.000 habitants. A l'Alpujarra és de 6,5. A més de la genètica, també influeixen factors ambientals a l'hora de desenvolupar la malaltia. Quan se cria altres factors ambientals que puguin estar influint, doncs, òbviament modulen la manifestació d'aquests trets. Pot ser ús de substàncies, per exemple, també a determinades edats, de l'adolescència. Cal tenir en compte que són els psiquiatres els que fan una primera avaluació dels pacients. Sol·liciten, per tant, el reclutament d'aquests professionals perquè continuïn les investigacions.